Vols comunicar-te en català al restaurant? Hola, soc Núria, la teua professora de català. I en el vídeo d'avui t'ajudo a tenir converses bàsiques per menjar fora de casa. Per cert, no t'oblides d'activar els subtítols en altres idiomes per entendre tota l'explicació. Avui aprendràs expressions per a quan arribes al restaurant. Com pots demanar la carta, demanar el menjar, demanar el compte i pagar, i com pots reservar taula per telèfon. Comencem! Quan una persona entra al restaurant, el primer que fa és saludar. Pots dir hola, bon dia, bona nit. Tinc un vídeo de català bàsic en què t'explico les salutacions i els comiats en català. Te'l deixaré a la descripció perquè pugues mirar-lo després. I ara, la part important. Aquí tens algunes frases útils per demanar si hi ha una taula lliure. Pots dir una taula per a 2 persones, si us plau. També ho pots fer en forma de pregunta. Teniu una taula per a 2 persones, si us plau? Repeteix amb mi. Una taula per a 2 persones, si us plau. Teniu una taula per a 2 persones, si us plau? A l'exemple et parlo de 2 persones. Aprèn esta fórmula i simplement canvia el número 2 pel nombre total de persones que sou. Si vols aprendre els números en català, a la descripció et deixo un vídeo en què els explico. Quin és el vocabulari important d'aquí? La paraula taula. Una taula. Vegem un mini diàleg perquè et quede clar com seria la teua primera interacció al restaurant en català. El client diu: hola, una taula per a 2 persones, si us plau. El cambrer respon: bon dia, sí, passeu. També pot ser que el cambrer et pregunte: teniu reserva? O teniu una taula reservada? El nom reserva i el verb reservar volen dir que has demanat una taula per a un dia i una hora concrets. Pots respondre esta pregunta amb sí o no. Si tens una reserva, digues qui l'ha fet, amb quin nom està reservada la taula. Fes servir esta frase. Sí, a nom de i el nom de la persona. Per exemple, sí, a nom de Marc. Molt bé, continuem. Ja tenim taula i ha arribat el moment de demanar la carta. Aquí tens algunes frases útils. Em pot portar la carta? La carta, si us plau. Repeteix amb mi. Em pot portar la carta? La carta, si us plau. També pots demanar el menú. Simplement has de tenir en compte que carta és femení i menú és masculí. La carta, el menú. Aprofito per ensenyar-te 2 expressions que et poden interessar. Menú de migdia, un menú tancat per a l'hora de dinar, i menú de cap de setmana, un menú tancat per al cap de setmana. De vegades llegim la carta i no entenem com és algun plat o simplement no sabem què triar. Et deixo 2 preguntes més que et poden anar bé si tens dubtes sobre la carta. Què em recomana? Què és això? Repeteix amb mi. Què em recomana? Què és això? Espero que estigues prenent nota de totes aquestes frases útils que t'ajudaran a comunicar-te en català al restaurant. Què et sembla si veiem un mini diàleg sobre com es demana la carta?
Els clients són a taula? Em pot portar la carta, si us plau? Pregunta la clienta. Sí, ara mateix, respon el cambrer. La clienta no sap què demanar per menjar. Pregunta al cambrer. Què em recomana? Ell respon. La carn a la brasa és la nostra especialitat. Continuem. Ja hem mirat la carta i ara és l'hora de demanar el menjar. Aprèn aquestes frases i completa-les amb el menjar o la beguda que vulgues demanar. Amanida, patates, carn, peix, vi, el que siga. Escolta, jo vull, jo prendré, per a mi, repeteix-les amb mi. Jo vull, jo prendré, per a mi. Veiem un diàleg amb un exemple. El cambrer pregunta, què volen prendre? El senyor respon, per a mi una amanida. Després, la senyora diu, jo vull una lasanya. I per beure, continua el cambrer. Una aigua, si us plau, respon la senyora. Per demanar el menjar i la beguda, a banda d'aprendre aquestes frases tan útils que t'he ensenyat, també hauràs de repassar vocabulari bàsic sobre el menjar i les begudes. A la descripció et deixaré un vídeo de vocabulari perquè et pugues comunicar amb més confiança al restaurant i al supermercat. Continuem. Has gaudit del menjar i, en acabar, ja saps què toca. Has de pagar. Estes són les frases essencials per demanar el compte. El compte, si us plau. O en forma de pregunta. Em pot portar el compte? També pots preguntar, quan és? Repeteix amb mi. El compte, si us plau. Em pot portar el compte? Quan és? Ara vegem-ho en context, en un diàleg. El client diu, el compte, si us plau. I el cambrer respon, sí, de seguida. I pregunta, pagarà en efectiu o amb targeta? El client respon, amb targeta. Si vols, si el menjar era bo i t'han tractat bé, pots deixar propina al cambrer en senyal d'agraïment. En esta situació, a l'hora de demanar el compte i pagar, quin vocabulari clau hem vist? El nom compte, el compte, que és el tiquet amb el preu que ha costat l'àpat. També hem vist pagar en efectiu, per pagar amb diners físics, i pagar amb targeta, per fer servir la targeta del nostre compte bancari. I, per acabar, una última situació. Fins ara hem parlat de la comunicació al restaurant, des que hi arribes fins que en marxes. Però pot ser que vulguis trucar-hi amb antelació per reservar una taula per telèfon. Saps com fer-ho? Aquí tens algunes frases útils. Hola, voldria reservar una taula per a 4 persones. Un altre exemple. Teniu una taula per a 4 persones? Cal dir el nombre de persones. A l'exemple, per a 4 persones. Només has d'aprendre esta fórmula i substituir el nombre de persones que sou. A més, has de dir la data i l'hora de la reserva. Per exemple, avui a les 8, demà a les 3. Diem el dia, avui, demà. I també l'hora, a les 8, a les 3.
Per dir el teu nom o el nom de la reserva, digues a nom de Clara, per exemple. I no t'oblides d'acomiadar-te i donar les gràcies. Gràcies, fins aviat! Això és tot. Espero que el vídeo t'hagi semblat útil. I si vols veure'n més com este, aquí al canal trobaràs una llista de reproducció de vídeos en què t'ensenyo català des de zero. Vídeos subtitulats amb molts exemples i diàlegs per a un català que pugues fer servir en la vida real. Gràcies i fins aviat!